pagesos, dimonis, capellà i escolanets. Les beneidetes organitzades per l'Escoleta d'Infants de Muro han volgut ser una rèplica de les beneides tradicionals del poble, tot amb un objectiu ben clar. Tu ensenyes un infant des d'una part pedagògica el que són l'arrel d'un poble. I aquest sentiment, Sant Antoni, que tenen a Muro, jo ho volia inculcar ja de ben petits. Ja fa 2 anys que es prepara aquest projecte ajornat per la pandèmia, on participen 3 escoles del poble. Avui s'ha estrenat amb èxit de participació. En aquestes beneïdes hi han participat més de 160 persones entre infants i famílies, a més de 10 ponis i un cavall. Les famílies n'estaven ben contentes. Molt bona idea, perquè els nens així ho poden disfrutar més, que dimarts que hi ha molt més trull i més festa, i els nens així ho disfruten més avui. Està bé, perquè així els nens ja comencen a veure el que són els dimonis. També dilluns venen a l'escoleta i ja els nens se familiaritzen amb ells. És una bona idea, i almenys encalentim els motors per dia de Sant Antoni. És una bona idea per això també, perquè molts de dimonis tenen pa, bé, molts de nens tenen pa en els dimonis, i està molt bé. I els infants també. Sí, m'ho he passat molt bé amb la meva família, i amb la meva germaneta, i la meva coseta també. Una cananera. I que t'has passat bé, les beneïdes? Sí, i que s'ha tothom. Molts d'ells els agradaria repetir experiència de cara a l'any que ve.